El 5 d'espases. Molt bé, pues ara... Juanita, bona tarda. Bona tarda. Què tal? Veig que estan aquí molt entretinguts jugant a cartes, però és una trobada molt especial. Sí, mirem de passar el rato el millor que podem, no? Perquè, pels espectadors que ho sàpiguen, estem en una trobada, podríem dir, sí, dels amics de la gent gran, que en Manolo, que aquí el tenim... Que és molt bona persona. Us cuida, us dona conversa a tres senyores... Molt joves, m'heu dit que digués, oi? No. Tres senyores molt joves. Vostè té? Quants anys m'ha dit que té? 90. 90 anys. I aquí té en Manolo, que fa des un mes, que és el voluntari de casa de la Juana. Sí. I Manolo, en quin moment tu vas decidir que et feies voluntari dels Amics de la Gent Gran? Jo hace ya tres años que soy voluntario de Amics de la Gent Gran. Cuando me prejubilé, tenía mucho tiempo libre y digo, tengo que hacer algo. Entonces, bueno, decidí apuntarme a Amics de la Gent Gran porque el tema de las personas mayores pues me conmueve bastante, pues porque con mis padres pues ya he pasado lo mío, ¿no? Entonces, por eso me he apuntado a Amics de la Gent Gran, para ayudar a todas estas personas mayores que están solas y necesitan pues por lo menos un poquito de compañía. Y por lo menos a la semana, aunque sea un par de horitas, pues quieras que no, es muy bien. Muy bien. Els dimecres. I com es porta això d'estar amb aquestes tres senyores, que jo crec que no et deuen deixar descansar en dues hores, també t'ho dic. Molt bé, o sea, muy bien. Lo que pasa es que con ellas me siento a gusto, porque hablamos de todo, no tenemos... Nosaltres parlem de nosaltres. No sé com dir-ho, tu no... Ai, aquella... No. Nosaltres parlem de nosaltres, m'entens? I tu, Juanita, el que m'explicaves era que fa un mes que estàs apuntada, sí, als voluntaris. Sí, Manolo, un mes, deu fer? Sí, dos meses, en octubre t'apuntaste. Vale. I com, quina valoració en fas d'aquests mes i mig? És que he anat tan poquet, perquè he anat només el dia que vam anar ara per Nadal, hem fet com una feina. Manualidades per Nadal, per portar-les en un lloc que jo no vaig poder anar-hi. I pues, arriba, jo no sé fer res, però bueno, saps què? Em donaven un cartonet així que era, diguéssim, una fulla. Pues jo la posava sobre de la roba i amb un boli anava fent així i anava fent les ratlles de lo que és la fulla. Després la retallava i sortia la fulla. I amb això han fet... Això que ells han portat a Barcelona, no sé on. Sí, Sant Junts de Fent, sí. Uh-huh. A una empresa que se ha hecho cargo de parte de los gastos y entonces se le ha ido a adornar el árbol de Navidad de ellos, Però, i Juanita, vostè, què tinc aquí darrere? Això? Sí, a veure què és. Això? Ho agafo, eh? Llegeix el que diu aquí. A veure, espera. No, però... Kiabi? Això on vam anar? Kiabi. Això és una casa... que va pagar els esmorzars i el anar a veure la casa aquella de... una... que tu m'has dit del Passeig de Gràcia, sí. Pues vam anar i van venir tota aquella joventut que t'he dit, que van venir, sí, que ho vam passar també. No, això ho expliquem, que van venir 20 nois, sí, i noies joves que, sí, crec que estan enamoradíssimes, han quedat. Sí, jo me'n van agradar tots molt. Un en especial, m'has dit. Un en especial, amb el que em tocava. Saps què passava? Que el pobre aquest me'l deixava darrere. Perquè ell, que és el que em porta, l'altre m'agafava de la mà i em deia, ven conmigo. O bueno, parlava en català. Vine amb mi. I em portava a l'ascensor. I em deia, mira, jo les escales les pujo caminant, eh? Però tu, jo ja t'esperaré dalt. I aquest pobre tenia que venir a darrere perquè ell ja m'agafava de la mà i jo què tenia que fer? Pues doncs clar que sí. I ara vaig a parlar amb la Maruja, perquè Maruja, tu com vas decidir a apuntar-te a l'associació? Quin va ser el motiu? El mateix, que estic sola, jo estic vivint sola. Uh-huh. I llavors fa dues mesos que m'hi vaig apuntar i fa un mes que estic dintre. I com va l'experiència? Molt bé, molt bé, molt bé. Molt agraïda, molt agraïda. I la primera vegada que hi vaig anar va ser a Barcelona. Després a la casa de l'avió. Com vam fer, sí. I després vam fer aquest, això... I de la setmana passada vam anar al carrer de... O sigui que han passat vostès de quedar-se aquí a casa, aquí al barri de Pomar o de la Morera? Sí, sí. Nosaltres vivim al carrer de...
Bueno, per aquí a prop, direm, sí. pel barri. Han passat de quedar-se al barri a anar d'excursió a Barcelona. Sí. Amb 90 anys? Per aquí, pregunto o no? 86. 86? Ja Isabel? 78. Sí, ella és la més jove, després ve ella, després vinc jo. Bueno, però, Juanita, el tema de les edats no el controlem gaire bé, eh? Que m'has posat uns quants anys de més a mi, eh? No, bueno, però jo no me'n poso de més, eh? Ojalá. A mi m'has posat de més. Sí? Sí, perquè has dit que en Juan era més jove que jo. Ah, sí, ho he dit. Pues ara estic ara superenfadada. Jo veig jove, no sé. Està supercontent, jo crec, ara. Home, millor. És molt guapo. Digue, digue. Això sortirà en directe, s'està morint de vergonya, crec. És molt guapo, Joan. I molt simpàtic. Toni, doncs, a veure, amb això ja ho deixo tot, que en Juan segueixi passant aquesta vergonya i nosaltres acabem amb aquesta partida de cartes, que és una de les coses que fa en Manolo, amb la Juanita, amb la Maruja i amb la Isabel, que fan aquí els dimecres a la tarda. Sí. Podeu seguir jugant, eh? Molt bé. Moltes gràcies. A vosaltres. I a veure si alguna vegada pots passar per